Ha estat un partit molt igualat, ja la primera volta ja ho va ser, han lluitat tot el que han pogut i a la segona part m'ha faltat una mica d'intensitat i hem pogut fer gols, però no han tingut la fortuna i m'hauran acabat empatant. Més a prop, quan han ficat els dos gols tan seguits, haver vist que ho tenien controlat. Llavors, quan m'hauran fet els dos gols, quan m'hauran fet el primer gol, ja començàvem a tenir un poc de carència de defensa, però s'ha intentat, però no s'ha pogut i m'hauran fet el segon gol. Sí, tenim un bon porter, a veure que el Nico ha fet els dos gols, també vol dir destacant en Sergi, tenim un cierre bastant bo, que no m'ha cap la mínima duda que d'aquí un parell d'anys pugui estar a lo més alt, i la veritat és que el Nico també tècnicament és molt bo. Sí, l'objectiu que teníem era intentar retear punts, però no s'ha pogut, i per ser el primer any que aquest equip ho competeix, ho fan molt bé. Positiu. És un equip que va donar tot a cada partit, tant si han guanyat com si han perdut, i és un equip que mai ha baixat els braços. Sí, jo el que intent és que els jugadors juguin tots, però hi ha moments, és a dir, no sempre pot haver les mateixes rotacions. Aquest equip anirà a lo més alt. Bien. Arribaran a lo més alt, no m'ha cap la millor dubte.